Pel que fa a la vida de Barbara Strozzi, va ser controvertida, però no només pel seu origen, sinó també perquè va ser mare de 3 fills, però no es va voler casar mai, un fet insòlit en la seva època. Aquesta pintura ens la mostra amb diferents atributs clau per entendre la seva figura. Primer element, la partitura, símbol del seu estatus de compositora. Segon, el llaüt, que era l'instrument que ella dominava principalment. I tercer i últim, la pintura ens la mostra amb un pit descobert, que és el símbol de la seva maternitat. La Barbara Strozzi va morir l'any 1677 a la ciutat de Pàdua, no gaire lluny de la seva Venècia natal, a l'edat de 58 anys. Created using Powtoon.